quan pensem en la preparació física, tenim molt clara, no?, aquella feina que fem durant la setmana per arribar a la diada del cap de setmana en les millors condicions possibles. Però abans i després de l'activitat castellera, dels assajos, és important també l'escalfament i la recuperació per evitar possibles problemes i lesions. Amb en Quim Royes volem parlar d'aquests exercicis previs a l'activitat castellera i donar-vos alguns consells. I tot seguit parla també d'aquesta recuperació després d'un esforç. Quim, benvingut. Hola. Quin és l'objectiu de l'escalfament? En altres episodis hem analitzat què és la pràctica castellera, que no deixa de ser una activitat física d'alta intensitat i d'alt rendiment. Evidentment, si estem extrapolant el món casteller al món de l'esport, tot esport requereix una prèvia preparació per aconseguir un màxim rendiment de prestacions físiques de l'esportista, en aquest cas el casteller. L'objectiu realment de l'escalfament té dos vessants, la física i la psicològica. La física és el que et prepara al nivell del metabolisme, tot el metabolisme del teu cos que generes, el prepara per la pràctica, però també és més el que prepara totes les estructures musculars i cardiovasculars per aconseguir màxim rendiment. És a dir, busques optimitzar el cos per preparar-lo per aconseguir un màxim rendiment i no és cap més. Amb aquest escalfament cal buscar característiques especials de l'escalfament per grups concrets de castellers, la canalla, les dones, l'equip de gralles i timbals? Bueno, hem parlat en episodis anteriors que amb la canalla es pot fer un escalfament previ, però s'ha de fer en formes jugades. Objectiu 1 és treure'ls una miqueta de l'angoixa de la diada, en aquest cas, si fem l'assaig, l'escalfem per l'assaig, perdó, per l'activitat o la diada, els traiem de plaça, els hi fem una activitat jugada que els fa desconnectar una miqueta de la diada castellera i, a més, intervé el factor d'escalfament. Amb el casteller, pròpiament, tens certes dificultats amb les diades. Però si parlem de l'assaig, em penso que és una pregunta que volies fer, l'escalfament ha de ser totalment diferent. L'escalfament d'assaig, estem parlant d'una activitat que durarà moltes hores, que les condicions d'escalfament seran òptimes i que la motivació, en certa forma, també és òptima, perquè pots anar de menys a més. És a dir, arribaràs a pati d'assaig i tu, pel teu compte, podràs efectuar un cert escalfament. Quan anem a diada és diferent. Estar nerviós o la situació psicològica és concreta, la situació no és òptima, i hi ha una sèrie de factors que intervenen que costa trobar un lloc òptim per poder efectuar aquest escalfament. I concentració, potser? Concentració és la vessant psicològica, és el fet de desconnectar una miqueta de la vessant de la pràctica i dedicar-te més al teu cos, no? El que anem a fer en aquell moment. I en particular, amb els músics de la colla, gralles i timbals, es pot adaptar aquest escalfament? Han de fer aquest escalfament? Sí, bueno, a nivell diafragmàtic, sobretot el tema dels grallers, ells actuen molt, suposo. No són massa especialitzats en el tema de música, però bueno, crec que sobretot el tema de grallers, el tema timbalers també, però bueno, no crec que sigui un factor tan important. Ells escalfen, en el fons escalfen, però escalfen tocant. Per tant, ja tenen els sents quan arriben a plaça, abans d'arribar a plaça ja estan tocant i tocant amb unes altres melodies. És un escalfament, no deixa de ser un escalfament. És un escalfament molt concret a nivell de diafragmàtic, suposo. Molt dirigit. Cal diferenciar aquest escalfament, ho has parlat una mica amb la canalla, però per la resta de castellers, preassaig i prediada? Sí, és el que t'he comentat, no? A nivell de preassaig, les condicions són òptimes. A més, totes les colles posen una hora concreta d'inici d'assaig, que pot ser a les 10, 10 i quart del vespre, aleshores, prèviament, durant un quart d'hora, 20 minuts, pots començar a efectuar exercicis d'escalfament. Quan parlem de diada, és molt més complex. Hi ha un desplaçament d'un vehicle o un autobús, arribes allà, la situació ja no és l'òptima, estàs en una plaça, els condicionants també dels nervis també afecten molt, però crec que no ha de ser motiu per deixar-ho de fer-ho. Correcte. I com ho podem fer? És a dir, parlem de que és important fer-ho, de que els beneficis que té fer-ho, però com ho fem, això? Quins exercicis o quins podem fer per escalfar abans dels castells? Si posem la lògica, evidentment, un casteller de tronc
conscientment ja sap quins muscles o quines estructures musculars intervenen en el seu castell. Aleshores, òptimament, comencen a fer mobilitat, per exemple, de les espatlles. Van fer mobilitat d'endavant i enrere de braços, mobilitat de balancejos, recolzaments amb suport amb ombros, exercicis infinits, ja, però poden mobilitat de maluc, però molt important aquest inici de mobilitat, començar a introduir exercicis metabòlics, que n'hem parlat en episodis anteriors, com pot ser un squat dinàmic, uns burpees, un exercici de jumpings, que realment a poc a poc van activant. El concepte d'escalfament ha de fugir una miqueta del concepte de suar. La gent normal creu que un escalfament és quan ja entres a suar, i no és el cas. Suar és un concepte pràcticament de pèrdua de temperatura per un excés corporal, d'un excés de temperatura corporal, una pèrdua de temperatura a nivell de treure líquid, però l'activació, paraula seria més que escalfament, seria activació, estem parlant a nivell neuromuscular i a nivell de mobilitat articular. I crec que hem d'incidir cap aquí. No incidim solament pel tema de suar, sinó incidim sobretot el tema de mobilitat. Per tant, ens estaríem imaginant uns exercicis dels que ens comentes bastant estàtics, és a dir, sí. No especialment recomanaries anar a sortir a córrer una estona, no. Sinó exercicis dirigits a grups musculars concrets i relativament estàtics. Els exercicis han de ser de menys a més intensitat. Això vol dir que arribes a plaça o arribes al pati d'assaig i has de començar amb uns mobilitats molt suaus, i a mesura que vas incrementant la intensitat aniràs fins als exercicis metabòlics. Això tant a plaça com a diada, plaça com a assaig. Jo crec que la funció seria òptima de fer aquest tipus de treball, no incidir en temes de treballs de carrera contínua quan no són gens específics al món casteller. Vull dir, no, jo no vaig a banda de sortir corrent de la pinya perquè baixar al castell és un moment que els castellers surten corrent, parlant clar. Per tant, com més específic sigui, millor. I els que t'he comentat, no? Exercicis molt concrets que tinguin una certa similitud al que és la funció castellera. Correcte. Què és el foam roller? Jo crec, actualment, dins del món del fitness, és un gran descobriment. El foam roller és una estructura cilíndrica, feta de foam, que és una espuma molt concreta, que n'hi ha diferents tipus. El foam roller és una estructura que el que fas és mobilitzar els teixits musculars per anar activant. Per tant, poden formar part de l'escalfament. Actualment, el món de l'atletisme és una de les coses que no fa gaire... vaig llegir un article que és, prèviament, abans de la mobilitat i tots els temes d'activar lentament, introduïm el tema del foam roller. I el que fa és, genera una certa activació muscular per començar a fer l'escalfament, per tant, formaria part de l'escalfament. El foam roller es va crear, teòricament, per la part final, que en parlem amb el tema de recuperació. I és un tema de descarga. Veureu que aquest tipus d'utensili s'està utilitzant molt en l'àmbit de la fisioteràpia, com a eina de descàrrega, però actualment ja l'estem introduint a l'escalfament. Doncs va, parlem de recuperació. Després d'un esforç físic, no? Assaig, actuació, el cos necessita aquest temps de recuperació. És important aquest període abans de tornar a assajar, a entrenar, com en vulguem dir? La recuperació, si no recordo malament, quan vam parlar de l'assaig invisible, vam parlar que hi havia una sèrie de conceptes com la nutrició, la psicologia, la preparació física i el descans. I estem parlant de la recuperació. A nivell global, la recuperació dins un programa d'una planificació és fonamental. Hi ha una frase molt lapidària, no?, que és el descans entrena. I em fa la feina que ha de quedar un concepte molt clar, amb els caps de colla, amb les colles castelleres, els hi ha de quedar molt clar que el descans entrena. Vam parlar, recordo, en uns episodis anteriors, de que no es podia assajar al màxim rendiment dos dies abans d'una gran diada, cosa que no tots entenem que s'està fent, però no hauria de ser així. Un maratonià, tres dies abans, no està fent 30 quilòmetres de carrera, sinó està fent una reducció d'un volum bestial per aconseguir un màxim rendiment. Hi ha un concepte que es diu tapering, que és la preparació prèvia a una competició. El tapering es fa en tots els esports. Estem parlant de l'esport col·lectiu com l'esport individual. Potser amb l'esport individual més que en altres. Per exemple, en el món del ciclisme, una persona que hagi anat a córrer un Tour de França o la Volta a Espanya, pràcticament la setmana prèvia està treballant molt poc o amb una baixada de rendiment, inclús la setmana de competició incrementa una miqueta més la intensitat, però 15 dies abans ja estan baixant.
amb un castellà no ho fa. Però no ho fa, per certa forma, per tenir una lògica, que és el que diem, el tema de la motivació, que suposo que amb el tema psicològic en parlareu, però la motivació es genera a mesura que es va aproximant l'objectiu. I aquest és el defecte que tenim. El rendiment, la màxima intensitat d'assajos haurien de ser previ, com a mínim, jo crec, una setmana abans d'una diada. Per tant, donés temps de recuperar i tots els elements, el principi de la supercompensació, de la compensació, es generaria i estic convençut que el rendiment dels castells seria molt més important. Quins beneficis ens pot generar el cos en general, aquesta recuperació? Hem parlat del descans a nivell general, però si parlem de la recuperació després d'un assaig, són conceptes diferents. Vale? Hem parlat del descans a nivell de planificació d'una temporada, però anem a un microcicle, anem directament a una sessió d'assaig. Una de les coses que jo vaig introduir a la nostra colla, i va ser molt acceptat, és el tema del treball d'elasticitat muscular, més que mobilitat articular. El concepte de mobilitat articular aniria més a l'escalfament i el d'elasticitat muscular aniria més introduït al món del final de l'assaig. Tots sabem què passa quan s'acaba l'assaig. Toquen la campana, assaig, s'ha acabat, anem al bar, lògicament. Però sí que el concepte queda clar que en el moment que acabem assaig, deixem passar uns segons, uns minuts, perquè puguis recuperar una miqueta de l'estat de físic, no? I entrar en una zona que estiguis una mica aïllat, que no hi hagi gent, i començar a fer treballs, en certa forma, d'elasticitat muscular, és molt beneficiós, inclús el primer cop que ho vaig introduir a la colla, es va sorprendre més d'un. I aquest tipus de treball portava una recuperació, entre cometes, molt més ràpida a nivell de teixits musculars. El que fas és drenar i aconsegueixes que els teixits musculars aconsegueixen una miqueta més de flexibilitat o d'elasticitat, en aquest cas. I pot, en certa manera, prevenir lesions musculars tipus contractures, etc., entenc, no? Perquè, sí. Perquè parteixes d'un moment de molta intensitat, no? De molta contracció muscular, amb aquesta relaxació posterior, no? Flexibilitat, elasticitat, que en deies. Les sobrecàrregues ben generades per l'excés. És a dir, quan el teu cos supera la teva capacitat de suportar una càrrega, és quan provoquen les sobrecàrregues. En aquest cas, contractures, lesions musculars, trencada... El que et generarà això és una recuperació molt més ràpida. Si hi ha una lesió, evidentment, amb un estirament, està contraindicat. Però si són sobrecàrregues, el que fas és, tant a nivell físic com a nivell psicològic, produir un cert alleugerament de la càrrega. Jo, per exemple, molt curiós, no? El treball d'estirament d'un gluti. Se sorprenien molts castellers que en certs estiraments molt analítics aconseguíem estirar una zona que en el moment de fer el castell no se n'adonaven compte la sobrecàrrega que incidíem, no? Però la que va d'estirada, ostres, doncs sí que realment noto que a nivell de gluti major m'ha treballat molt. Estem parlant de segons, de terços, que realment estan reconduint una situació amb una sobrecàrrega de pes molt important. Més enllà dels exercicis, quin paper pot tenir l'alimentació en la recuperació? Jo no sóc expert en el tema d'alimentació i sempre dic cadascú el seu tema. Jo segur que tindreu experts en el tema de nutrició que ens ho creiem millor, però jo crec que en el món casteller hi ha el tema d'hidratació i no és la broma del tema de la cervesa, sinó un tema d'hidratació. Estem parlant d'activitat castellera, que és un dels errors que penso que s'hauria d'anar suprimint, fer diades castelleres a una al migdia a 40 i escaig graus. El tema d'hidratació per mi és fonamental. Tema nutrició amb una diada castellera no crec que sigui tan important, perquè estem parlant de tres castells i un pilar, que bueno, pot durar 2 hores, 3 hores, una diada aquesta és top, pot durar moltes hores. Però sé que hi ha certa consciència d'alimentació constant, que hem d'estar amb uns equilibris a nivell de sucres, en sang, de glucosa en sang, però el nivell d'hidratació crec que encara influeix molt més, o una deshidratació pot influir molt més. Pensant que són masses de gent compactes, temperatures molt altes, hores que genera la pròpia persona i el clima, i a més, amb excés d'esforç, amb un suport d'esforç màxim. Per tant, per mi, és important sobretot el tema d'hidratació. A nivell d'assaig seria més el tema de nutrició. Estem parlant d'un assaig perfectament de les colles top, pot durar entre 3, 4 i 5 hores, exagerat, no? Però pot durar moltes hores. Aquí sí que ja decidim amb el tema nutritiu. Jo recordo amb els seus inicis de la colla vam intentar introduir ja gels
I vam fer proves amb gels en cafeïna, fet que, per exemple, no va ser un èxit, el gel en cafeïna, però el gel ara ja t'ho demanen. I crec que ha sigut un dels motius que realment hem introduït aquest concepte i que ha millorat alguna cosa, sobretot a nivell psicològic. El fet que tinguis un equilibri de sang, de sucre en sang, també l'estat físic, l'estat emocional també t'ajuda. Per tant, prioritari amb el món de l'assaig, el món de la diada, no crec que... Ara, també t'he de dir que un plat de callos 2 hores abans d'una diada, doncs tampoc no porta massa més. Millor que facis l'esmorzar que et faci el nutricionista o que toca realment per les necessitats que tens, que no pas un plat de callos o un món de botifarra amb seques, que, bueno, evidentment, cada component de la colla té una exigència. Entenc que els castellers de tronc han d'incidir molt en aquests aspectes i els castellers de massa, doncs, bueno, la veritat, no tenen tanta necessitat de tenir aquest control de nutritiu. Ja hem escalfat, no? Hem fet la pràctica física i la recuperació, com la fem en concret? Quins exercicis de recuperació fem? Mira, dels exercicis de recuperació que jo crec que funcionen molt bé, hi ha dos tipus, uns que els fas sols i uns que els fas acompanyats. Uns tenen un avantatge i els altres tenen un inconvenient. L'avantatge dels individuals, són els que estàs estirat a terra, com per exemple estàs estirat a terra, panxa per amunt, és a dir, el cúbit supí, i portar-te una cama estirada i un genoll cap a l'estómac. Això què fas? Un estirament de tot el que és el glúti, glúti mig i glúti major. També pots arribar a estirar piramidal. Són segons, 10 segons, 15 segons, en una posició estàtica en flexió, que a més et serveix com a relaxament. I pròpiament el muscle et dona informació al nivell cerebral, pum, i comences a relaxar. Això va repetint. Exercicis com, per exemple, el mateix exercici que t'he explicat ara, cama dreta estirada, cama esquerra per damunt, que l'emportes cap a damunt del pit, i és un estirament de piramidal. Són zones musculars que realment s'activen molt, sobretot a mesura que vas baixant els pisos, són zones que intervenen molt. T'he comentat també estiraments per parelles, que és el inconvenient que hi ha, que com a la parella que et toqui sigui millor bruto, doncs més que ajudar-te pot arribar a fer mal. Per tant, si hi ha bona compenetració entre companys, aquests estiraments els podem fer per a parelles. I ja et dic, hi ha infinitat d'exercicis que poden aportar una certa recuperació a nivell dels teixits que a més estan implicats dins de l'estructura castellers. I sobretot, aquests exercicis realment s'han de fer després d'assaig. Després una diada, és el que he comentat, no? Tres castells i un pilar. L'accés és més emocional, la càrrega és més emocional, perquè si ho has aconseguit o no has aconseguit a la cita, que no pas un assaig, que realment són castells, castells i castells. Molt bé, doncs gràcies, Quim, pels teus consells i recomanacions. Recordeu que aquesta conversa forma part d'una sèrie de vídeos sobre preparació física i castells que podeu trobar al canal de YouTube de la coordinadora. Moltes gràcies i fins aviat.